Les nostres piscines són un dels recursos més utilitzats tots els estius en la ciutat. Hem aprovat per unanimitat tots els grups polítics que en alerta taronja o roja per onades de calor les piscines se puguen utilitzar gratuïtament, perquè són un recurs a l'abast de moltes persones que poden fer ús d'elles, especialment en els dies més calorosos. I ara que la calor és moltes vegades intensa i que el clima canvia d'una manera que pot tindre afecció per a les ciutats, ens avancem als reptes i sobretot ens preparem també millor contra totes les onades de calor. No serà l'única mesura, també preparem espais acondicionats en eixos riscos i alertes en dies d'onada de calor i habilitarem illes contra el calor en espais com hem vingut fent en places i carrers d'ombra o en altres llocs on passar les inclemències dels episodis més calorosos. Les polítiques per a les persones consisteixen en posar a l'abast dels nostres ciutadans i ciutadanes, de vosaltres, tots els recursos que siguin necessaris per a anticipar-nos a un dels reptes dels pròxims estius, que seran onades de calor més intenses, més extremes, front a les quals hem d'estar millor preparats.